A veure, la solució que parlarem en l'altra reunió que estava de Direcció General d'Aigües i la Direcció General de Carreteres, eh, bueno, no sé si es diu així, però la que du carreteres. Eh, nosaltres, com ja sabeu, volíem la, una solució més digna per al poble, llevant la, el pont de la CB50 i ficant una ronda gran que passara el pont per una banda eh, al costat del que tenim ara, i que connectarà i que no tinguem la pèrdua de connexió entre el barri i el polígon i l'altre barri de les bases, el poble, que estiguin els dos barris connectats i a banda que el, que el polígon mantinguera aquesta entrada de vehicles per a poder seguir treballant. Val. En el pont actual, en aquest punt, eh, com que té que passar per baix del pont de la c 50 té massa pendent, és una pendent excessiva i té que pegar una volteta, en fi, té que fer ahí un escalèstric, una obra molt dura, no ho veiem i al final es proposarem si no podíem fer la, el pont al costat. Si vostè a on aniria si se ficaria Rodona, no? més gran. I d'aquesta forma no dissem tancat el tema i en el futur se pot estudiar, que és el que acordarem en ells, estudiar si se llevava el pont de la seva 50 i se podia fer una, una Rodona al seu lloc. Aquesta és una, és una possibilitat que és el que estàvem comentant així, en els empresaris. Els empresaris sembla que sí que eh, no la veien tan mal. És una proposta que, que els continua mantenint el trànsit, la connexió, el barri també. El parlem demà amb els veïns, a veure si la veuen com és del polígon. I eh, donar opció també a que en el futur se pugui fer un altre, un altre tipus de connexió. A més, continuen entrant cotxes i camions, dignificaria un poquet del pas per aquesta zona i, a més, la idea és fer una passarel·la on està el, el pont actual, de manera que els vehicles lleugers, com les bicis o patines, i les persones puguen seguir connectant de forma directa i l'accés de vehicles siga per la part de, on acaba el centre comercial Vilella, que està preurbanitzat, per darrere de les cases i la connexió ja també estaria prou bé. Eh, a més, això se tramitaria ràpidament perquè n'hi ha una zona urbanitzable ahí i també eh, eh, tindria pues, una dignificació per darrere per la zona de Vilella. A veure, durant el temps de l'obra se pot mantenir el pont eh, que tenim actual, amb la qual eh, no interferixes tampoc en la comunicació i això també és una gran avantatge per al poble tant en el barri com per al polígon. I eh, la qüestió així eh, seria si, si això ara, en aquest moment, se té que tramitar a través de Direcció General d'Aigua. Si ells no ho veien en mals ulls i carreteres tampoc, però ara tenen que fer un projecte. Nosaltres li hem la idea, hem fet eh, un, un plano a mitges, però ara el que tenen que fer és acabar d'executar, de, de, dissenyar el projecte. Si nosaltres eh, acabem de, de construir els veïns, suposa que eh, ells ens donaran una resposta pues, en, en breu. I és el tràmit que s'ha de fer. Si ells ho veuen bé, pues, a partir d'ell ja se farà el projecte i se començarà a executar. I esperem que a principi d'any, com a molt, tinguem ja la licitació en marxa. I això és la idea. El seu recorregut seria, ara nosaltres quan hem acabat de parlar amb els veïns i en les, en les empreses del polígon, a partir d'ahir eh, se li fa la proposta, encara que ja s'ha parlat en ells, però ja se li fa la proposta oficial a, a la Direcció General d'Aigües i ells ja eh, dissenyaran el projecte per veure si això se pot executar. Des de el més pront possible perquè no es queda molt de temps a ser els fons europeus que tenen que executar-se abans del 26. Bé, bueno, hasta abans d'acabar el 26. Eh, la proposta no sols està consensuada en l'equip de govern, també eh, l'hem parlat ja en les empreses del polígon, que, bueno, salvo alguna qüestió que hem vist de si la redona de l'altra banda, de la de ja, del barri de, de Materna i Vilella, s'ha de ficar un poc més amunt, un poc més avall, la resta de proposta la veuen bastant bons ulls tenen el pas de vehicles assegurat i les persones poden passar per la passarela que se podria fer, inclús per la mateixa banda si es fa una vorereta on estigui el pont. Això ho veuen bé. Falta que els veïns vinguin demà, però jo espero que, que siga la mateixa reacció. I després també s'ha consensuat en el rest, la resta, bueno, informat a la resta de grups de la corporació i, i també la veuen bastant bé, perquè és una opció digna que dissa oberta la porta, com ja hem dit, al, a fer un, una rodona més gran a l'altra banda i llevar el pont de la CB50. O sigui, és un, una opció que dignificaria prou més l'entrada del poble cap a Carcaixent, o des de Carcaixent.